Benvinguts a la Generació Digital, avui des del Parlament Europeu a Brussel·les. Aquí aquests dies s'està parlant dels robots i dels fonaments sobre els quals hauríem de construir la nostra relació amb ells. De seguida ho tractarem, però tenim molts altres temes al programa d'avui, són aquests. Ens fixarem en com les xarxes socials poden ajudar els cantants. També descobrirem qui és i per què aquest home ha decidit viure dalt d'un monocicle i ensenyar-ho a YouTube. I sabrem si, a part de la música, Daniel Anglès i la Gisela també són fans de la tecnologia. Robots que seran i que, de fet, ja són capaços d'executar moltes de les tasques que avui en dia fem nosaltres. I fins i tot, potser no necessitaran la nostra ajuda per ser autònoms. Pot semblar un argument de pel·lícula, però és una realitat cada cop més propera. I què hem de fer nosaltres per poder conviure amb aquesta nova realitat? Doncs precisament això és el que es pregunta des de fa temps aquest Parlament i ara ha posat fil a l'agulla per legislar sobre aquest tema. I són els primers que ho fan. Perquè què passarà el dia que un robot provoqui un accident? Estem preparats nosaltres perquè entrin de forma massiva a les nostres vides? Busquem respostes a totes aquestes preguntes. Aquest robot és el cambrer d'una cafeteria de San Francisco i no és l'única màquina que està començant a fer tasques del nostre dia a dia de manera autònoma. Bonjour, je m'appelle Nao. Aquesta altra ajuda els nens a adquirir coneixements. Donnez-moi un adjectif qui qualifie l'araignée. S'il vous plaît. Noir. Noir. Bravo. Tot apunta que la robòtica transformarà moltes feines tal com les coneixem ara. Davant d'aquest nou escenari, el Parlament Europeu ha decidit impulsar una iniciativa perquè es creï una llei que reguli la robòtica. Technology is moving very, very fast. And now in the press, nearly every day you have an announcement of a company which launched a new robot, service robots, health robots, care robots. So every day you have something in the press. So I think we are on time with our report. Entre els arguments dels defensors dels robots hi ha que en un futur poden aportar molts beneficis a la societat i reduir riscos laborals, per exemple, encarregant-se de tasques repetitives o que requereixin esforç físic. I en els arguments negatius hi ha el fet que poden acabar amb els llocs de feina de treballs molt mecànics on les persones podrien ser substituïdes fàcilment per robots. Els eurodiputats creuen que ara és un bon moment per prendre mesures que redueixin al màxim les conseqüències negatives que la robòtica podria arribar a tenir. Per la majoria d'ells, però, una cosa és molt clara. Les persones són la prioritat. For me, it's you need a human in the loops. I think this is very important for the freedom. We must not be dominated by robots, but we must use the robots to have better life. Yo pienso que la tecnología ya está aquí y no deberíamos rechazarla. Pienso que no habrá ningún efecto negativo debido a los robots en general. Al contrario, lo que sabemos que en menos de 10 años los robots podrían aumentar el empleo y añadir más de 1 trillón de euros a la economía europea. Un dels aspectes que preocupa més és delimitar què passaria en cas d'accident, perquè no queda clar qui se'n faria responsable. Alguns sectors són partidaris de crear un nou estatus legal pels robots intel·ligents. Passarien a ser persones electròniques, que podrien pagar impostos i que, per tant, automàticament adquiririen drets i deures. Altres membres del Parlament, en canvi, pensen que caldria responsabilitzar els fabricants, compradors o usuaris dels robots, perquè, en definitiva, darrere de cada màquina sempre hi ha una persona que pren decisions. Els europarlamentaris també volen obligar els fabricants a incloure un botó al disseny dels robots per poder-los desactivar en casos en què puguin arribar a ser un risc per les persones. El Parlament ha volgut incloure els fabricants a la taula de debat per poder treballar plegats en aquest nou marc legal.
robotics will have as much impact on society over the next 50 years as the internet had over the last half a century. So, well, our grandchildren will grow up as Generation R of robotic natives. So we have responsibility. We need frameworks for that. We need regulation. If all of those will be laws, I don't know. There will also be self-regulation, there will be guidelines, there will be something that simply the customers expect from us, but we need those frameworks. And I think the initiative here is a really good first step towards such a discussion. I mentre se segueix treballant en la legislació, encara hi ha molt camí per recórrer. Les màquines evolucionen a alta velocitat, però accions tan simples per nosaltres com obrir una porta o una aixeta encara poden suposar tot un repte per als robots més avançats. Els robots no han estat l'únic tema tecnològic aquests dies a Europa. També s'ha arribat a un acord sobre els preus del roaming, el sobrecàrrec que paguem quan utilitzem el mòbil a l'estranger. Les noves tarifes que s'han acordat entraran en vigor el pròxim 15 de juny i representen una baixada de preu del 90% respecte al que es pagava fa 10 anys. La mesura afecta les trucades que fem quan som a països de la Unió Europea. Diuen que la Super Bowl, la gran final de futbol americà, és l'esdeveniment esportiu més important del món. Aquest any, qui s'ha endut totes les portades és Lady Gaga i més concretament aquest moment quan un núvol de drons acaba formant la bandera nord-americana. La xarxa ha estat ràpida a descobrir que els drons no volaven en directe, sinó que es tractava d'una coreografia pregravada. Això no treu que aquesta imatge dels drons i del salt de Gaga passi de ben segur a la història de la Super Bowl. Canviem ara d'esport per descobrir l'últim èxit viral d'aquest grup d'esportistes. Són youtubers especialitzats a transformar els tirs impossibles en vídeos que acumulen milions de visites. En l'últim que han publicat un recopilatori de jugades èpiques i barregen frisbees, pilotes de futbol americà, de bàsquet, d'hoquei i 9 milions de reproduccions en una sola setmana. Si alguna vegada us heu preguntat com ho fa Google per oferir imatges en 360 graus de rutes per on no es pot anar en cotxe, aquí teniu la resposta. L'actor danès Nicola Coster-Waldau, Jaime Lannister per als fans de Joc de Trons, ha col·laborat amb l'equip de Google Maps per conscienciar la població dels efectes del canvi climàtic a Groenlàndia, un dels llocs del planeta on la pujada de les temperatures es fa més evident. Acabem el repàs de les xarxes amb moda, la moda més tecnològica i personalitzada. Es tracta d'un projecte amb el qual és possible crear roba dissenyada segons els teus gustos i el teu ritme de vida. Primer et descarregues una app i amb la informació que aquesta aplicació recopili de tu durant la setmana se't generarà una peça de roba amb un disseny únic que respon a totes les activitats que has anat fent. Daniel Anglès i la Gisela han baixat de la seva taula de jurat per respondre a les preguntes del nostre test digital. Nois, comencem preguntant-vos quins dispositius teniu. Jo tinc mòbil, ordinador, la tauleta, i aleshores tinc la tele, el home cinema i aquestes coses, i aleshores l'Apple TV. Jo porto el meu rellotge connectat al telèfon per saber les passes, i la bàscula també està connectada al telèfon i al rellotge, per exemple. I mires el rellotge tantes vegades com el mòbil? No, sí que ho miro, sobretot les passes que faig al dia, perquè m'avisa de coses, saps? Em parla, em diu, que encara et queden, per arribar al teu objectiu, et queden 2.000 passes per fer i has cremat tantes calories. Bé, tots dos aneu força equipats. Centrem-nos en el mòbil. El cuideu bé?
el porto normalment en funda i jo trenco les fundes. O sigui, jo jugo sempre com amb la cantonada de les... Ara estic parlant amb vosaltres i vaig fent com així i aleshores se'n van com trencant, però el mòbil no se m'ha trencat mai. I m'ha caigut alguna vegada, però sempre com amb sort. Que hi ha gent que li cau amb mala sort i se li trenca, i a mi m'ha caigut diversos cops, mai se m'ha trencat. I el porto amb un protector d'aquests que són negres, que si et miren des del costat no poden veure el que hi ha. Oh, això és tecnologia! La gent riu perquè a vegades estic amb el mòbil i em diuen què fas, tipus, si el tens parat o què toques si està negre, i faig així i dius no, el mòbil està web. Quines aplicacions feu servir més? En el meu dia a dia que utilitzi molt la d'aparcar dels parquímetres de Barcelona, per exemple, o la de connectar i desconnectar l'alarma de casa. Si ara entrés algú a casa teva, et sonaria el telèfon? M'arribaria un avís i de seguida em trucarien. I el que sí que és que jo puc en qualsevol moment fer fotografies de les diferents habitacions de la casa o tal i veure-les al mòbil. O sigui, puc veure ara què està passant a la meva habitació, per exemple, que està molt per tenir controlat què passa a casa quan no hi ets. Jo tinc una cosa molt curiosa, que és un aparato que és pels gossos i els gats, que té una càmera i un altaveu i un dispensador de menjar. Llavors, pel mòbil, quan marxo de viatge, per saber si el gat està bé, em connecto, llavors es connecta la càmera i jo puc parlar. Li puc parlar, llavors li envio, amb un botó amb el mòbil es dispensen unes cosetes que són com per menjar, però que no és menjar, sinó que és com... El premi, no? Sí, com un premi. Llavors, reclames la seva atenció i ve, i el veus, i estàs allà i dius 4 coses i... M'encanta, és molt fort. Quin va ser el vostre primer ordinador? Commodore 64. I vaig fer el curs de bàsic, de basic, a l'escola, per fer aquells miniprogrames de GoTo, Run From, tot allò. Vaig jugar amb això. No, perdona, el 64 no, el Vic 20. El Vic 20 va ser el primer. El 64 crec que va ser després. Commodore Vic 20, que amb cinta de caset perquè entressin els jocs, una cosa lamentable, clar. Sí. No, jo no. Jo era més de nines i esports, en aquella època no. El meu germà segurament tindria un Spectrum de no sé què, saps? Allò, aquestes coses que hi havia abans. Però no. Va, i acabem. A quin joc us heu enganxat a jugar? L'únic joc al que he estat com enganxat era a la SERP del Nokia. Estava absolutament enganxat i no vaig parar fins que vaig aconseguir fer la pantalla completa. O sigui que la SERP, no quedava ni un quadradet buit a la pantalla. Bé. M'encantava. Fet per mi, hauries d'entendre per què sono així. Quan entro a la party jo engegant el beat, perquè saben que com jo ja no hi ha res per aquí. I quan jo entro a la pista flamisell del dit. És Alba Farello, coneguda a les xarxes com la Batgirl. Amb 19 anys ha penjat els seus vídeos a YouTube i ha actuat arreu de l'Estat. Ja saps prou bé que ho sento, sabré però no lamento. Aquesta és una de les vies més efectives que tenen els artistes emergents per treure el cap en el panorama musical. I en el seu cas li ha funcionat. Moguda pel so del dancehall, ha fet cançons en català, castellà i anglès i ha aconseguit en un sol vídeo prop d'1,5 milió de visualitzacions a YouTube. Quan jo vaig penjar i tal, ja hi havia escena de YouTube, saps? Feia temps. I jo sabia el que podia passar, saps? Però no em pensava que seria tan heavy, saps? Del rotllo. Puc fer el meu producte super lliurement, inclús a vegades ni s'entén, saps? Exactament què és el que faig i tinc bona resposta, saps? Gràcies a que és una finestra super clara, saps? Ens explica que ho ha fet tot d'una manera natural, sense seguir cap estratègia. Amb el seu canal de YouTube i la presència a les xarxes socials, com Instagram, Facebook o Twitter, n'ha tingut prou per mostrar-se al món. M'han sortit moltes coses que jo no les he anat a buscar, o sigui, també ho haig de dir, saps? Tots els concerts que m'han sortit fora, el meu mànager no ha perseguit a ningú. M'han sortit perquè m'han sortit. Jo he rebut no sé quants mails de vine aquí, i m'ha passat així. Últimament, qui ha trucat a la porta de la Batgirl i l'ha inclòs en el seu cartell és el Festival de Música Independent Cara B. Aquest any dedica una part de la programació a projectes musicals que s'han gestat des de plataformes com YouTube, conscients que està canviant el diàleg entre l'artista i el públic. La relación en general de los grupos o de los artistas con el público, con sus públicos,
se ha transformado un poco gracias a estas redes sociales. Hay una cercanía, esta desintermediación, ¿no? Que el artista es más cercano a sus fans, comparten no solamente sus creaciones, sino también a veces pues, su día a día. El primer single que lanza un artista o viene acompañado de un vídeo o no tiene impacto o no tiene sentido, ¿no? Y entonces está desapareciendo también, por un lado, el concepto del disco, ¿no? Del disco como lo entendíamos, del LP, del long play. Y los artistas cada vez más pues, están lanzando los discos a través de singles y les da igual ese concepto del disco, ¿no? Malgrat la nova situació que han dibuixat les xarxes en el món de la música, en el festival que ara ve també hi trobareu grups que encara venen vinils en els seus concerts. És el cas de Nueva Vulcano, que ja fa més de 10 anys que estan en dansa. No han estat mai de grans promocions i en els últims anys s'han topat de cara amb l'eclosió de les xarxes. Arriba un punt que tu mateix ho parles internament de com vols accedir a la gent, no? Si no vols molestar, no vols ser invasiu, no? En el nostre cas és aquest, així com, jo què sé, te'n vas a tocar a Mallorca i no vols, ara estàs dinant tranquil·lament, has arribat i no vols en aquell moment fer-te una foto al port i penjar-ho, estem a Mallorca. No, doncs és a part que no tenim igual els pentinats apropiats com per sortir-hi i tenir una presència molt forta. No ens hem oposat en cap moment, no? Sinó que de la nostra manera, segurament no gaire activa i no gaire invasiva, doncs hi participem d'alguna manera. I el que han fet és dissenyar un web i crear una pàgina de Facebook i un compte Instagram. Però sempre evitant la invasió, segurament perquè els seus seguidors no ho han trobat mai a faltar. D'aquesta manera s'avisa els nedadors invidents quan arriben al final del carril durant les competicions. Una tècnica històrica que ha inspirat els creadors d'aquest casquet intel·ligent. Està sincronitzat amb el rellotge de l'entrenador i a través de vibracions avisa qui està nedant que ja pot fer la volta. Petites grans innovacions que volen millorar el rendiment dels esportistes, però també els petits reptes del dia a dia. Aquest carretó d'anar a comprar us podria semblar normal i corrent, però gràcies al seu mecanisme, el Jordi no ha de fer gens ni mica de força. La clau és en aquesta caixa que conté el motor del carretó i aquest comandament que permet posar-lo en marxa i regular-ne la velocitat. Però això no és tot. Es tracta d'un objecte singular per dos motius. D'una banda, perquè vol facilitar la vida de les persones amb problemes de mobilitat, i de l'altra, perquè ha estat dissenyat i fabricat aquí, al Centre Especial de Treball Esclatec, una associació que vetlla per la integració de les persones amb discapacitat. Per aconseguir-ho, la feina comença darrere d'aquesta porta, on hi ha el departament de R+D+I al quadrat, perquè aquí s'hi fa recerca, desenvolupament, investigació, però també inclusió. Un dels reptes que tenim a aquest laboratori és que tot el que fabriquem, tot el que dissenyem des d'aquí, tant la part mecànica com la part electrònica, ho fem perquè pugui ser després fabricat al nostre centre especial de treball per persones amb discapacitat. Per tant, totes les peces estan pensades i dissenyades perquè aquesta quinzena de treballadors les puguin fer amb les seves habilitats. Estic muntant el comandament del carro. Aquest seria un comandament acabat. A veure, la toma del cargador, la placa, els pulsadors. Ja una vegada que vas tenint ja la mà molt trencada, ja és fàcil. Ara ja ho fas com si res, sí, home, si porto aquí ja 15 anys. Ens vam donar compte que era un sector que des de fora pot semblar molt tècnic i molt difícil, però que té una facilitat per adaptar-ho totalment a les persones. Ens vam adonar que una placa es pot dissenyar d'una manera o d'una altra. I això ens va obrir la porta a pensar, fem un centre especial de treball i demostrem que podem arribar a ser productius i ser sostenibles. Doncs aquí la Nauseca i jo el que fem és la primera part del muntatge del carro. Començant per tallar els tubs i el muntatge de l'estructura.
Però Esclatec dissenya i produeix altres productes electrònics, com aquesta cadira, que es pot moure en qualsevol direcció gràcies a aquestes rodes que permeten que giri sobre el seu eix. Per tant, es pot desplaçar de manera lateral i fer-la servir en espais reduïts. A més, es gestiona a través d'una aplicació que s'enllaça amb la cadira i en controla tots els moviments. Però en aquest centre la feina no s'atura mai i també estan fabricant aquest vehicle de guiatge automàtic per a les indústries. A través d'un sensor de detecció d'objectes que permet que s'aturi quan topa amb un obstacle i un sensor que llegeix la cinta de terra, es desplaça de manera automàtica. I per últim, un apunt. Si sou usuaris del Bicing a Barcelona, us agradarà conèixer les mans de les persones que fan les rodes de les bicicletes que porteu. Cada dia en fan entre 30 i 40. Un quilòmetre de cinta suspesa entre dues muntanyes a 600 metres d'altura i dos valents disposats a aconseguir un rècord mundial. Bastants sospirs i uns quants passos després, tots dos arriben, per sort, a l'altra banda. Són en Nathan Paulin i en Danny Menzik, dos mestres de l'equilibri extrem. Us presentem ara un altre virtuós de l'equilibri, però d'una altra disciplina. So, yeah, there's my unicycle. Brian Kidd, un nord-americà, de Portland concretament, va a tot arreu amb el seu monocicle i quan hi puja es converteix en això. Sí, ho heu vist bé. En Brian toca la gaita al mateix temps que pedaleja en monocicle i, a més, incorpora disfresses de tot tipus. S'ha autobatejat com a Unipiper i el que va començar com un espectacle de carrer per riure ha acabat amb més de 2 milions de visualitzacions a YouTube. I didn't expect the response to be so overwhelmingly positive. When I first started riding and playing, I was doing it because it was a lot of fun and it was a great way to get some exercise. But it put smiles on people's faces, and people started telling me how much fun it was to see this. So I just kept doing it, and I just kept adding little elements over the years. I added the costumes and the fun songs, and eventually I added the fire coming out of the bagpipes, and it's still today just as much fun as it was when I started 10 years ago. Tot i que el foc sortint d'una gaita impressiona, l'estrella indiscutible de Unipiper és la disfressa de Darth Vader i la seva marxa imperial. I aquesta combinació tan singular el porta a esdeveniments de tot tipus. Entre setmana, treballa en una empresa d'avions i helicòpters i els caps de setmana és Unipiper. That's the great thing about the Unipiper is that I can be a fit just about anywhere. I have done weddings, I do parties and parades and conventions and grand openings. I've even done funerals as the Unipiper. It adds a bit of levity and makes people smile, and it's something that they say people would have enjoyed. Correcte, ha dit enterraments. I alerta perquè Unipiper no només li ha servit per treure's un sobresou, sinó també per trobar la dona de la seva vida. Aquí en teniu una prova gràfica, i ja veieu que no es va treure l'uniforme de Unipiper ni el dia del seu propi casament. Facebook ha millorat l'opció de buscar fotografies. Fins ara, només ens oferia les imatges que estaven ben etiquetades o amb un títol descriptiu. Però el nou cercador identifica el que surt a les fotos gràcies a un sistema de reconeixement basat en la intel·ligència artificial. Cal tenir en compte que només busca entre les imatges que estan marcades com a públiques i, de moment, és una opció només disponible als Estats Units. Bona nit, Catalunya. Que vagi de gust. Les aplicacions de TV3 i Catalunya Ràdio s'han renovat totalment i incorporen noves funcionalitats. A partir d'ara, per exemple, es poden veure en directe tots els canals de TV3 i sentir la totalitat de les emissores de Catalunya Ràdio.
A més, quan hi hagi esdeveniments especials es crearan nous canals per poder-los seguir, també des del mòbil o la tauleta. L'aplicació incorpora un servei de notificacions sobre esdeveniments destacats de l'actualitat o la programació, la possibilitat d'activar els subtítols en els continguts televisius i compatibilitat amb Chromecast i AirPlay, per poder enviar els vídeos als televisors i dispositius que disposen d'aquesta tecnologia sense necessitat de cables. Hola, sóc el rei Ekman, sóc el rei de Lilliput. Els robots són els protagonistes d'aquesta versió dels viatges de Gulliver, que es pot veure al Teatre Nacional de Catalunya fins a finals d'aquest mes. I vinc aquí a explorar el país. Una òpera totalment mecanitzada, on el vídeo i la música comparteixen escenari amb tota mena de marionetes, obra de l'artista alemany establert a Barcelona, Roland Olbeta, col·laborador habitual de la Fura dels Baus. Una transformació robòtica d'un conte clàssic apte per tota la família a partir de 10 anys. Soc el capità Gulliver. I fins aquí el programa d'avui amb els robots com a protagonistes. Nosaltres tornarem la setmana que ve, ja des de Catalunya, amb moltes més històries digitals per explicar-vos. Esperem el vostre contacte durant tota la setmana a les xarxes socials. I recordeu que podeu recuperar tots els nostres reportatges a tv3.cat/generació digital i al nostre flamant canal de YouTube, que l'acabem d'estrenar. I després de tants robots, els encarregats de posar el punt final al programa d'avui són la Claire i el seu pare. Amb només 4 anys, les seves cançons han robat el cor de la xarxa. Amb el seu últim vídeo, que ja han vist gairebé 8 milions de persones, us deixem. Adéu-siau i fins la setmana que ve. None of them will ever love you the way I do. It's just me and you, girl. And as the years go by, our friendship will never die. You're gonna see it's our destiny. You got a friend in